Moltes de les piscines municipals de les Terres de l'Ebre van ser l'escenari d'una nova campanya de Mulla't per l'esclerosi múltiple. El diumenge els veïns i veïnes del territori van poder participar en aquesta iniciativa que té com a objectiu donar a conèixer l'esclerosi múltiple, malaltia que pateixen 9.000 persones arreu de Catalunya. Tot i que el temps no va acompanyar al matí, els més atrevits es van acostar a la piscina coberta del complex esportiu Wind Tortosa per nedar per l'esclerosi múltiple. Hem habilitat dos carrils, ells se posen a nedar, comptem el número de metres que hi ha, i després els fem entrega d'un diploma on fem constància del seu nom i els metres que han realitzat. Hi ha molta gent que per algun problema que té i això no pot nedar molts de metres, però només pel fet de poder participar per la iniciativa ja és ajuda i fa que molta gent del voltant que ve a nedar potser així aprofita i participa en una campanya com aquesta. Les piscines descobertes no van patir la mateixa sort, com és el cas de la de Jesús. Però, degut al mal temps, ha vingut poca gent i esperem posposar-ho per a la setmana que ve, si pot ser el diumenge que ve, a veure si ho podem fer. A més de nedar per l'esclerosi múltiple, al llarg del dia es van vendre a les instal·lacions esportives marxandatge de la Fundació de l'Esclerosi Múltiple per recaptar fons per la investigació d'aquesta malaltia.